Hi ha alguna possibilitat de que tot això tingui una marxa enrere, és a dir, de poder llimar diferències i de que el tema català-espanyol es pugui solucionar, o ja han passat, com diuen vostès, pantalla i ja no hi ha res a fer, és a dir, per molt bona voluntat que s'hi posi des de Madrid? Nosaltres penseu que... Per nosaltres hem passat pantalla, perquè penseu que hem demanat 15 vegades, 15 vegades constantment des d'aquests anys, de dir, escolteu, ens deixeu fer un referèndum, ens deixeu... I constantment ens hem trobat la paret, ens hem trobat la porta que ens han tancat i hem dit no. I per tant, nosaltres hem considerat que en aquests moments ja no val la pena més esforços. Venim des del 2005-2006 amb un estatut, les tensions que van suposar, el trencament, la manca de suport del president Zapatero al seu moment, després el Tribunal Constitucional a través del PP, després de l'inici de... O sigui, fixeu-vos que venim d'un desgast d'uns 10-12 anys. Per tant, un desgast de 10 o 12 anys arriba un moment que nosaltres considerem que en aquests moments la millor via és tirar endavant. En aquest sentit, per tant, nosaltres ja hem passat pantalla. Nosaltres, fixa't que t'estic comentant que nosaltres ja estem pensant ja en aquests 18 mesos que farem i després què passarà. Per tant, nosaltres en aquests moments ja no podem perdre més el temps dient què faríem, sinó tirem endavant. Tot i això, podem entendre que hi hagi algunes opcions, alguns partits que intentin encara parlar amb l'Estat. Per tant, ho podem entendre, perquè sabem que aquestes opcions hi ha un sector fins i tot independentístic, parlant concretament per l'amago de Podem i els comuns. Molt bé, sabem que dins fins i tot hi ha sectors que no ho són independentistes, però sectors que sí. Aquests sectors que són independentistes nosaltres d'alguna manera entenem que ells vulguin acabar de provar a veure si hi ha possibilitat de reformar l'Estat. I a partir d'aquí hi haurà, segons com surten les majories, em sembla que de possibilitats poques. Ho dic perquè quin és el panorama que preveieu després del 20 de desembre si guanyen aquelles forces que diuen d'alguna manera les enquestes? Exacte. Nosaltres creiem que el que hi haurà és una majoria, no absoluta, però una majoria del PP amb un suport de Ciutadans. I que llavors la força que poden fer més d'oposició serien el Partit Socialista i Podem Comú. Podem Comú sí que pot tenir una força, perquè pot comptar entre uns 40 i uns 60. El problema és que segurament ens trobaríem, perdoneu, però em vaig quedant sense veu, suposo d'aquests dies, no? Sí, no, suposo que és, bueno, anar i venir per diferents indrets de la província i amb aquests freds és normal, amb aquests canvis de temps. Fixeu-vos que Comú intentarà, com està dient, o està dient que en poc menys d'un any es pugui tirar endavant una reforma que permeti fer un referèndum. Això és el que estan dient. Nosaltres els estem dient, això ho hem provat nosaltres, des de Catalunya. No, per tant, bueno, proveu, però nosaltres ho hem fet, i això, i diverses vegades. I Esquerra Republicana tenim tradició de dècades d'haver fet això. M'enteneu? Què ens venen a explicar? Però bueno, respectem. El que passa que, a partir de les majories, no sé el marge que tindran. La majoria, jo em sembla que serà molt clar, no sé el marge que tindran. Tot i això, llavors, ells, els independentistes d'aquesta gent, s'han de replantejar, de dir, ara que heu fet l'intent, què fareu a partir del 21? Això significa que serà més fàcil o serà més complicat el procés cap a la independència que es planteja des d'aquí? Per nosaltres serà més fàcil perquè veiem que Espanya es definirà. Es definirà cap a un model molt més recentralització i una eliminació ja del model d'autonomies, ja ho estan dient, no? Per tant, es trencarà, se polaritzarà molt més, llavors quedarà molt clar que Espanya té un missatge i nosaltres en tenim un altre. Per tant, però el que sí també suposarà és que radicalitzarà, la tensió serà molt més gran. Però sempre dic a la gent, nosaltres no és que tinguem una mala amistat amb els espanyols, perquè d'espanyols hi ha molts, i dins del Congrés tenim, durant aquests anys hem tingut aliances com Izquierda Unida i com altra gent, com els bascos, per tant, hi ha moltes lectures de l'Espanya. Nosaltres anem contra una lectura d'una Espanya realment d'unes èlits, d'una estructura política de l'Estat aguantada per unes èlits. Això ho tinguem clar, perquè quan siguem independents, quan siguem una república, continuarem tinguent vincles. I no només vincles familiars, que n'hi ha moltíssims, sinó vincles de tot tipus. Per tant, això tinguem-ho molt clar, no anem contra el poble espanyol, com si diguéssim, en què tenim moltíssims vincles, sinó anem contra una visió d'un model molt tancat, molt decimonònic, d'una estructura de l'Estat amb unes èlits, realment. Sempre han de governar les llistes més votades en aquest sentit? Què creu? Com ho veu? De fet, una mica el que cal, si fóssim una societat democràticament prou avançada, hauríem de veure que en qualsevol Parlament, Congrés, ple, en qualsevol lloc, hi hauria una representació prou àmplia del que seria el diferent espectre ideològic. Això t'estaria dient que en aquells moments la societat aquella en concret és prou rica, és prou plural i té prou maduresa democràtica per defendre els seus llocs.
Llavors, a partir d'aquí, moltes vegades jo entenc que la maduresa dels polítics, dels partits i dels governs és que siguin capaços de crear aliances a partir d'això. Per tant, que es creïn aliances a partir d'això. El problema és quan ens trobem com ara, no? Bipartidisme, un sí, un no, no? Que te fan jugar amb un joc. Per tant, fa que arriba un moment que això t'està dient que encara probablement a la transició espanyola, a la transició política espanyola, potser hi ha alguns tics que encara no els ha acabat de trencar de llavors, no? L'espanyola i la catalana, perquè ara mateix, per exemple, no tenim president de la Generalitat, quan hi ha una llista més votada al Parlament de Catalunya i que l'altra força política que ha de sumar per tirar endavant el procés no accepta el seu candidat. Però fixeu l'esforç que estem fent aquí, Estem fent una força on hi ha sectors de la democràcia cristiana amb sectors d'esquerra alternativa anticapitalista. Fixeu-vos, intentar quadrar allò, la quadratura final, no? Molta gent es pensa si això acabarà funcionant o no acabarà funcionant, no? Tenim que sí, perquè al darrere de tots hi ha una esperança de poder tirar la república endavant. El que passa que potser arribarem a l'últim minut o a la pròrroga, i això és el que ens acaba de ficar la salut com si estiguéssim en perill, no?